Molt bona tarda. La conferència d'avui de ben segur que ens portarà. Estimo una miqueta més una obra arquitectònica que ha estat a Sabadell amb molta més presència a principis de segle que no pas ara, però que diuen que potser caldria recuperar i convertir-la realment en un patrimoni de la ciutat, el Castell de Can Feu. També ens portarà, per aquells que potser hi entenem poc, a conèixer una mica més quina és la corrent arquitectònica, què és la corrent arquitectònica de l'eclecticisme, però especialment ens portarà a conèixer la figura d'August Font. El títol de la conferència és August Font, l'arquitectura i eclecticisme, l'arquitecte del Castell de Can Feu, l'artífex del Castell de Can Feu que coneixem actualment. La conferència doncs corre a càrrec d'Aleix González i de Judit Urbano. Aleix González està format en modelisme i mecanisme, també en informació i en assistència turística. És president de l'Associació Cultural Can Feu, nascuda fa pocs mesos, crec que no fa ni mig any, amb la voluntat de preservar el patrimoni que suposa Can Feu per la ciutat de Sabadell. També és membre de la secció d'història de la Unió Excursionista de Sabadell, on és l'arxiver, i on ha preparat també l'exposició fotogràfica que potser ha tingut ocasió de veure al bosc del bosc i al castell de Can Feu. De fet, és com a maquetista, ha arribat fins i tot a fer una maqueta del castell de Can Feu que jo tenia que dir que s'exposa a l'interior i ho hem de posar en passat. S'exposava a l'interior del castell fins no fa molt. I parlant del futur i del que està fent ara, és el productor, guionista i historiador del documental Can Feu i l'últim usina, així projectes de futur per mantenir, per continuar la tasca de recuperar un patrimoni de Sabadell com és el castell de Can Feu. La doctora Judit Urbano és doctora en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona. En l'actualitat és professora del Departament d'Arquitectura de l'ESARC, de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de la UIC. Ha estat membre d'un grup de recerca consolidat, el DRACMON, amb el projecte L'altre segle XIX, i que entre la producció que va científica que va portar i va comportar aquest projecte va permetre també arribar a gaudir d'un llibre dedicat ja a August Font i Carreras. Sembla ser el primer llibre que s'ha escrit sobre aquest arquitecte amb el títol d'Eclecticisme i Arquitectura August Font Carreras, 1845-1924. Ha publicat també altres llibres i està també en un altre projecte de recerca, en aquest cas el projecte que l'ocupa en l'actualitat, del qual és la investigadora principal, que és l'avançament de la discòrdia, el modernisme com a transgressió a la regularitat de l'Eixample. Amb la seva vida acadèmica i científica ha tingut ocasió de publicar molts articles, molts llibres, molts capítols de llibres, i pel que m'ha semblat veure ha tingut una certa cura, una certa atenció cap a la figura d'August Font i també sobre l'eclecticisme, és a dir, la figura d'aquesta corrent arquitectònica, no tan sols a Sabadell, sinó evidentment també a Barcelona. D'ells dos doncs corre a càrrec la conferència d'avui. Els que no som arquitectes gaudirem d'entendre què vol dir, però sobretot ens imaginem que acabarem coneixent i estimant una miqueta més el que és el castell de Can Feu. Doctora Urbano, quan vulgui, doncs. Bé, aleshores volia iniciar una mica aquest segle XIX que comentàvem, l'eclecticisme, una mica per on ve tot això, una mica per introduir la figura d'August Font, i després l'Aleix doncs parlarà del castell de Can Feu. Miro l'hora perquè són minutets. Molt bé. Aleshores, el segle XIX és un segle de crisi arquitectònica, perquè els arquitectes en aquell moment el que feien, bàsicament hi havia com dues corrents, no? Una era el neoclassicisme, que això volia dir mirar cap al passat greco-romà i per tant fer uns edificis d'aquesta manera, utilitzant aquests elements, els elements d'aquesta arquitectura, i per altra banda hi havia el que anomenem historicisme. L'historicisme vol dir que els arquitectes agafaven aquell estil del passat que més els hi agradava. Aleshores, doncs, o depèn també que més els agradava o que li agradava més al client, o depèn de la tipologia de l'edifici. Per exemple, si jo estic parlant d'una església, és molt normal que fos neogòtica o neoromànica. Però aquí a casa nostra el neogòtic podríem dir que és el moviment que més va triomfar. Després també hi ha el neoàrab, el neobarroc, el neorenaixentista, molts neos, molts revivals del passat, i això fa que d'alguna manera no hi hagués un estil del segle XIX, que és el que ells volien d'alguna manera. Els arquitectes diuen, home, la crisi la tenim per aquí, no? Perquè al segle XVII hi havia el barroc, al segle XV, XIV, XIII, depèn, hi havia el gòtic, depèn del lloc geogràfic on estiguem.
què passa en el segle XIX, no? Que tenim sempre que inspirar-nos en el passat. Després també d'aquí va derivar el que anomenem eclecticisme, no? Que comentàvem. L'eclecticisme vol dir que un mateix arquitecte, que és el cas de l'August Font, fa diferents estils depenent de l'edifici que faci. No és que un edifici, un arquitecte pot ser neogòtic perquè tot ho fa en aquest estil, l'altre pot ser neobarroc perquè tot ho fa en aquest estil, l'altre arquitecte és neoclàssic, com per exemple Schinkel, Alemanya, per exemple. Però els eclèctics van tocant una mica d'aquí, una mica d'allà. Quin és el problema? Doncs que aquest moviment, podríem dir, ha estat molt criticat, no? Ha estat criticat com això, una mica d'aquí, una mica d'allà, i res que ens interessi. I això no és veritat, s'ha de revisar una mica aquesta idea de l'eclecticisme i se li ha de donar valor, perquè d'alguna manera ells són plenament conscients d'aquesta crisi i utilitzen aquest eclecticisme per experimentar i trobar aquell nou estil del XIX. Hem de veure una mica d'aquesta manera. I no ens oblidem també del ferro. El nou material del segle XIX, que és el ferro, ells el tenien molt a dins de dir ha de ser per aquí que hem de tirar per trobar un nou estil. No? D'aquí que després el modernisme, i d'això també parlarem una mica, doncs hagi tingut també tant èmfasi, no? Perquè realment va ser com el moviment del segle XIX, o almenys del tombant del segle. Bé, aleshores ja centrant-me una miqueta en el senyor August Font i Carreras, veieu que per dates és més o menys contemporani a Gaudí, Domènech i Montaner. Gaudí és del 52, Domènech i Montaner és del 50, però com és una mica més jove, més gran, August Font va ser, per exemple, professor de Gaudí, perquè es faci una idea, a l'Escola d'Arquitectura. Bé, ell com a formació era, doncs això, aquesta idea que tenim tots dels arquitectes del XIX, no? Una persona molt formada en el món de les belles arts, també, que sabia dibuixar fantàsticament, aquí els hi presento dos dibuixos que va fer quan tenia 17 anys a la Llotja, no? Que és on estudiava en aquell moment dibuix, i després va anar a Madrid a estudiar arquitectura. Però podem veure doncs, la mà que tenia pel dibuix. És normal, en aquell moment a les escoles d'arquitectura es feia molt d'èmfasi en aquesta tradició més de belles arts, no? De Beaux-Arts, que el deien, no? més francesa. Després tenien un altre bloc molt important, que era la història de l'arquitectura. Ells sabien moltíssim, eren grans coneixedors dels estils i de la composició arquitectònica, o sigui, de quins elements conformaven cada estil. Després hi havia, evidentment, les assignatures bàsiques de projectes, de disseny de projectes, i després les de càlcul, de càlcul d'estructures, i després l'estudi dels materials. Això era bàsicament el que conformava aquesta formació d'aquests arquitectes del XIX. August Font i Carreras era un senyor molt culte i era un senyor molt ben considerat en la seva època. August Font, en aquell moment, jo me'l vaig trobar a tots els diaris, de fet, quan anava a Tarragona sortia el diari, no? L'arquitecte Augusto Font de Barcelona ha venido para hacerse cargo del seminario, la visita de obra, está... Era una persona molt reconeguda, de fet tenia encàrrecs de l'Església, en parlarem ara una miqueta, d'institucions importants, de la que era la Caja de Ahorros y Monte de Piedad, que avui dia és la Caixa, tenia de marquesos, etc etc. O sigui, era una persona que tenia molta feina i estava molt ben considerada. Què ha passat? Com és que no hi ha cap llibre fins ara? No? El tema és que quan es va revaloritzar cap als 70-80 del 1900, es va revaloritzar el modernisme, i molt bé, no?, que es revaloritzi el modernisme, què va passar? Que tots aquests arquitectes més historicistes i més eclèctics van quedar en l'oblit i van quedar una miqueta denostats. Com dir, ui, aquest no és modernista, no m'interessa, no? Aleshores, aquí va ser una mica el meu paper fent la tesi i fent el llibre, no? De dir, home, ja era hora que aquest senyor doncs, tingués una monografia, perquè, com us ensenyaré ara, va fer realment coses molt importants. Aviam, us vull explicar abans de tota aquesta obra d'arquitectònica, una miqueta com va evolucionar la casa abans de fer la reforma i per què es va fer la transformació en castell. Segons diu la cultura popular d'aquí, sabadellenca, tot això es deu a una juguesca de la família entre tres cosins. Un era Josep Nicolau d'Olzina, l'altre era el marquès de Montsorís i l'altre era un altre noble també que es deia Ignasi de Puig. Però primer hem d'entendre per què es va fer això.
Recordem que Joan Nicolau d'Olzina descendia, bueno, descendia dels feus, els feus van casar amb els d'Olzina, per tant, la branca sanguínia era la mateixa, però els feus, va arribar el moment que va, Isabel de Feus va casar amb un d'Olzina i a partir d'aquí era la seva besàvia. Va tenir una infantesa bastant dura, ell, perquè tenia germans, però es van morir tots, tenia quatre germans, se li va morir la mare amb 25 anys, ell era l'hereu de la família, es va trobar molt sol sempre. I aquest sentiment de nostàlgia que ell va patir a nivell familiar de ser l'últim descendent de la gran nissaga dels d'Olzina, que eren uns nobles molt antics, des de 1599, bueno, va voler que ell doncs, dignifiqués augmenta les propietats que tenia per tota Catalunya. No només tenia la masia de Can Feu, sinó tenia Can Cavaller a Monissó de Montserrat, tenia la Torre del Riu Alp, tenia cases a Sant Andreu de Llavaneres, tenia cases a Barcelona, vull dir, tenia molt patrimoni, la família d'Olzina. I ell, quan ho va de tot, el seu pare mor en 1878, doncs la primera casa que vol reformar és Can Feu. D'aquesta reforma és per aquesta juguesca, d'aquí dels tres faria el castell més vistós possible. Ara veurem els altres castells com van acabar. Aquest va ser el castell que va guanyar l'aposta. És el castell de Massalet, es troba a Sant Hilari Sacalm, i el propietari era el seu cosí, Josep Maria de Pallejà i de Bassa, marquès de Montsolís. Aquí la foto el podem veure amb la seva dona, la mare del Carme Ferrer Vidal, i precisament aquesta foto, on estan ells dos, és el castell de Can Feu. És una foto del 1897, me la va passar la família, i a la part dreta de la foto es veu Josep Nicolau d'Olzina, el que passa que era tallat, i només es veuen ells dos. És una visita que van fer amb aquest de Mussolís al castell de Can Feu. Doncs aquest és el castell guanyador de la famosa juguesca. Com ja veurem, tots els castells aquests que van entrar a la juguesca tenen torres rodones a cada cantonada, però el castell de Can Feu no té cap torre, bueno, té torres rodones, però la torre principal és quadrada. Vull dir, ara veurem què va passar. Doncs aquest és un, i l'altre que va entrar a la juguesca és el castell de Can Bori, que era propietat d'Ignasi de Puig i de Pallejà, també un altre cosí. Veiem el mateix, torres rodones, grans reminiscències neogòtiques, tot aquest estil medieval, fantasiós. Tot això també és el tema del romanticisme, que va assolir tota Europa a finals del segle XIX, i el màxim exponent és el castell del rei Lluís II, el rei Boig, i és Neuschwanstein, costa de pronunciar, però és Neuschwanstein. Llavors, doncs aquí a Catalunya tenim les versions d'aquell castell a la catalana. Són castells més petits, molt més senzillets, però que tenen la seva gràcia. Les primeres idees de disseny són de l'any 1881 i són cartes dirigides a l'arquitecte August Font respecte a com veia ell, el Josep Nicolau d'Olzina, el futur castell que ell volia doncs, convertir la casa. Aviam, us ho llegiré perquè és molt curtet. Diu, relativamente al proyecto de fachada y vertederos de aguas pluviales de la casa, se me ocurren las siguientes reflexiones. Això són paraules i lletres de l'Olzina, del Joan Nicolau. Diu, en cuanto a su fachada, parece no convendría que el tejado tuviese aleros salidos, ya porque esta forma de chalet no se vendría con lo que está construido ya. Això seria la masia antiga de 1663. Ya que dada la baja altura del lugar donde está emplazada, es menester darle toda la mayor altura posible, lo cual podría conseguirse por medio del coronamiento que llevase fuera el nivel del tejado. Además, para el caso en que se proyectase saliente el cuerpo central de la casa, aquí refereix a una torre central que és el forat de l'escala, que ara actualment no hi és, que la veurem en planos posteriors, es preciso tener presente, fuera necesario dar mayor grueso a la parte exterior de los cimientos construidos ya, para evitarlo se proponía un piso más alto en el cuerpo del centro. Una cosa molt important de la carta, respecte també de la pera, perquè ell era marquès, però bueno, també la pera li importava, com bo català, no? Diu, respecto a los cuatro vertederos de aguas pluviales en que se propone dividir la cubierta, perquè abans la masia tenia només dos vessants, es volia proposar en quatre, conviene no desconocer las complicaciones y no pequeño coste que traerá consigo, supuesto que desde luego será imprescindible levantar paredes nuevas para las cargas desde cada ángulo en dirección al centro, las cuales deberán tener el espesor necesario para el sostenimiento de los maderos
que en cada vertiente hubiese su sentido transversalmente a la misma. Y aún convendrían tabiques intermedios para apoyarles dada la longitud del espacio resultante en cada una de las cuatro secciones. Aviam, un quan llegeix aquest tipus de carta d'observació, s'entén que l'Ugin estava molt implicat en el projecte de la transformació de la masia. Ell no va encarregar el projecte i va dir, sí, fes el que vulguis i ja, ja et pagaré. No. Ell tenia una idea molt clara de com fer el castell. Llavors aquestes cartes les va donar cap a ell i a partir d'aquí l'August Font va començar a dibuixar els primers esbossos, que ara els veurem, i les primeres idees.